Bon dia a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes al Museu Etnològic i de les Cultures del Món. Donem per iniciem amb aquests parlaments. I'm sorry, but apparently there are some sound issues and we are not getting the sound. I llegat colonial. Ens plau, des de la Regidoria de Memòria Democràtica, impulsar aquestes jornades i, a més, fer-les aquí, fer-les al Museu Etnològic, que bé, doncs és un dels equipaments, és un museu que té molt a dir, té molt a opinar en aquest debat sobre el patrimoni i les restitucions per la seva experiència en la reflexió colonial. I aquí vull recordar un parell de les exposicions que s'han fet darrerament, com són les d'Ikunde o les de l'IFNI. Fa dos dies va ser 12 d'octubre i els 12 d'octubre doncs, sempre passen moltes coses, no? La ciutat i passen moltes coses aquí a Ciutat Vella. I des de fa molts anys que hi ha mobilitzacions que el que fan és impugnar aquesta diada i aquest dia d'enaltiment del colonialisme, de l'imperialisme i fins i tot de l'esclavatge. No? Aleshores, pensem que és clau que des de les institucions públiques ens plantegem el que són les col·leccions dels museus i que ens plantegem i ens replantegem críticament els relats que expliquen aquestes col·leccions, quin patrimoni tenen i quina és doncs, aquesta imatge del món que volen donar, una imatge que ja està passada i una imatge que, sens dubte, doncs, mereix tota la reflexió crítica. Una reflexió que ha de ser una reflexió calmada, no? Que ha de ser un diàleg. Fa mesos, des de la regidoria, vam organitzar una jornada sobre memòria i interculturalitat, que li vam dir i sentir la història, en les que dèiem que si la història l'escriuen els vençuts, ens preguntàvem qui són els... Perdó, si la història l'escriuen els vencedors, ens preguntàvem quins són els vençuts, quins són els vençuts i qui són les vençudes i quines són les memòries de les vençudes i les memòries dels vençuts i qui explica aquestes memòries, com les explica aquestes memòries. També, conjuntament amb l'EUROM, vam organitzar l'Observatori Europeu de les Memòries, també vam organitzar unes jornades que es deien colonialismes, no? Amb una M, en lloc de colonialismes, colonialismes, en el que debatíem sobre l'art públic i la representació pública d'aquelles persones, d'aquells aconteixements que durant els segles han sigut referents ètics o han volgut presentar-se com a referents ètics. I ens preguntàvem què era això. La història l'escriuen els vencedors, el patrimoni el decideixen què és patrimoni i què no és patrimoni també els vencedors. I també decideixen, escollen quines són les col·leccions dels museus dels vencedors. Per tant, i després d'un 12 d'octubre, en el que des de fa uns anys tot trontolla, afortunadament, preguntar-nos aquí, a l'etnològic, i fer-nos aquest debat i aquesta reflexió sobre el patrimoni és molt important. Ja des del 2018-2019, no? tota la iconoclàstia que hi va haver, per exemple, a Xile, no? Amb totes les revoltes populars que hi va haver, que vam seguir amb deteniment des de molts, no? Molts que estem aquí ho vam seguir, però després també amb el moviment del Black Lives Matter, que segurament doncs, ha donat com molta més volada a quelcom que passa a nivell internacional. No és una reflexió exclusivament de Barcelona ni de Catalunya. I, de fet, a Espanya, l'estat espanyol i Portugal segurament són els dos estats en els que hi ha hagut menys reflexió sobre aquest tema i que tanmateix tenen un passat colonial cabdal i, a més, molt present a l'espai públic. No? Arreu d'Europa, d'una manera més o menys evident o més o menys pública, s'estan fent reflexions i, en canvi, aquí no s'estan fent. Barcelona té molt a dir sobre el colonialisme i ens ho han ensenyat molts historiadors i historiadores que han treballat el passat colonial de la ciutat. Les referències i les traces colonials a la ciutat doncs, són arreu,
però no estan mapificades, no? I des de la regidoria una de les coses que també volem fer és tirar endavant aquesta mapificació de quin és el passat colonial que hi ha a la ciutat, en l'espai públic, en l'espai públic i en l'espai privat, si podem també, perquè el que primer hem de fer és tenir aquest mapa per després anar encarant alguns debats. Hi ha debats que estan més o menys oberts, hi ha debats que tenen consens, no? Fa uns anys vam tirar a terra, vam treure l'estàtua de l'Antonio López, la peanya encara hi és, el nom encara hi és i el canviarem d'aquí un parell de mesos o en breu, no? Ja s'ha decidit que farem aquest canvi. I després hi ha moltes altres intervencions que s'haurien de fer, però creiem que les hem de fer d'una manera contextualitzada, organitzada, i no anant una per una, sinó pensant en un projecte global. I quan parlava del consens, jo dic habitualment també que les polítiques de memòria, moltes de les polítiques de memòria, no tenen per què buscar el consens, perquè que Antonio López era un negre no és discutible. Una altra cosa és què fem amb ell. Hi ha el debat sobre Antonio López ja fa uns anys i encara avui encara cueja. El tema no és si havíem o no havíem de treure l'estàtua, que també, sinó que el tema és si era o no era un negre. I aquí no hem de buscar el consens, ho era, i punt. I a partir d'aquí decidim què és el que volem fer per allò que en diem democratitzar l'espai públic, no? Si parlem de democratitzar l'espai públic, hem de parlar també de democratitzar l'espai privat. I les col·leccions dels museus, les col·leccions de museus públics, també són patrimoni públic. I, per tant, de la mateixa manera que traiem l'Antonio López, o que canviem el nom de l'Antonio López, o que traiem els reis catòlics del nomenclàtor de la ciutat o altres coses, també ens hem de preguntar què passa amb el patrimoni públic dels museus i com els expliquem i quina és la imatge que generem. Per tant, no defugim aquest tema, no defugim la qüestió del patrimoni. Aquest debat no és un debat ni casual, ni espontani, ni que desapareixerà. És un debat que arriba per quedar-se i hi ha alguns i algunes que fa molts i molts anys que l'estem treballant, però és un debat que no és flor d'un estiu, sinó que arriba per quedar-se. I, per tant, també com a administració pública i en aquest cas com a Ajuntament de Barcelona hem de tenir posicionament. I per això serveixen aquestes jornades per debatre i a partir d'aquí prendre posicions que derivin en polítiques públiques, que també sabem que segurament mai no seran prou i sempre hi haurà més. Però bé, en tot cas, hem de fer aquest diàleg. A la jornada de colonialisme, recordo que una de les reflexions que va sortir va ser precisament que allò que havíem de fer potser no era tan ràpidament emprendre una acció a l'espai públic, potser sí, però no era tant això com el compromís mantenir el debat i mantenir el diàleg, com a mínim. I això és el que estem fent. Sabem que l'origen de les col·leccions de molts museus europeus és objecte de discussió, de demandes de restitució, passa arreu i en Saranó, escoltant especialistes, activistes, persones que treballeu i que estudieu aquesta temàtica, doncs, evidentment, hem d'arribar a posicionaments i possibles solucions que poden ser també des de diferents àmbits i que no tenen per què ser només des de l'àmbit de la memòria, que sí, però també poden ser des de diferents àmbits, com, per exemple, el propi àmbit de l'adquisició de noves col·leccions. I sense més, i molt content de poder participar breument en aquestes jornades, que després seguiré perquè es gravaran, donar les gràcies a l'EUROM, a l'Observatori Europeu de Memòries, per organitzar aquestes jornades, al Museu Etnològic i de les Cultures del Món, també, per hostatjar-les, i a tots vosaltres, doncs, per haver vingut, i els que ens estaran veient, suposo, des de casa o des del seu despatx. Doncs, moltíssimes gràcies, i passo la paraula a en Jordi Guixé de l'EUROM. Moltes gràcies, Jordi. Good morning, bon dia, bonjour, buenos días a tots i a totes.
Gràcies, Jordi, per aquestes paraules. Jo també seré molt breu. Realment, primer de tot, agraïments a aquesta col·laboració que fa anys que fem amb l'Ajuntament de Barcelona com a observatori Europa de Memòries, que depèn de la Fundació Solidaritat de la Universitat de Barcelona, però que podríem també estar en un altre lloc, qualsevol, bàsicament, d'Europa, tot i que també a l'Observatori de la Xarxa Internacional, que també hi ha companys i col·laboradors fora d'Europa, però que, a més, es presenta, diguéssim, com un observatori horitzontal i que treballem en conjunt amb més de 56 entitats i institucions, també altres ajuntaments, però amb el de Barcelona, sobretot, i amb la Regidoria de Memòria Democràtica, doncs molt intensament, sobre aquests temes, sobre espai públic, sobre revisitació d'aquest passat dins el nostre present i sobre aquesta transmissió de la memòria en termes generals i del patrimoni memorial. D'alguna manera, també donar les gràcies al Museu Etnològic i a les Cultures del Món i a tots els ponents i participants que heu vingut d'altres llocs d'Europa, també. De fet, a nivell europeu, és un dels debats més importants que potser en àmbit acadèmic, com vosaltres que sou molt dels que sereu ponents avui, que ens il·luminareu amb les vostres reflexions, doncs ho sabeu perfectament, en l'àmbit acadèmic s'ha treballat molt el tema des del punt de vista antropològic, la història, la memòria, etcètera, però sobretot el debat públic, ja era hora. Jordi Rabassa ens ha dit que Espanya potser som els últims, amb moltes coses també, altres memòries més contemporànies, som els últims de pujar aquest tren més europeu, més internacional, dels debats sobre les polítiques públiques de memòria, però ja era hora que també s'instal·lés a nivell de l'administració, dels mitjans de comunicació i d'altres àrees de debat i discussió. Però realment, aquell llegat, aquell llegat imperialista, colonial, d'aquestes, diguéssim, memòries tan llunyanes, història tan llunyana, però la memòria que genera en l'actualitat, en els nostres debats públics, ja sabeu que és molt punyent i molt interessant. Com s'ha dit, la reflexió és molt important i el debat i l'aprenentatge també. Vam començar-ho, doncs, també juntament amb l'Ajuntament de Barcelona, doncs, aquest primer debat i congrés de colonialismes. I semblava lògic, diguéssim, que enguany ens centréssim també i aprofundíssim en aquest aspecte concret, no? Les col·leccions privades o públiques, perquè també són espais públics, els museus públics, com aquest que estem aquí, que ens acull, i moltes gràcies també, que ja ho he dit abans, però sobretot també aquest debat d'aquest patrimoni, aquest llegat artístic, no artístic, llegat o espoli, podríem parlar. Els debats d'avui, de les sessions d'avui, doncs podrem entrar més profundament. D'alguna manera, l'objectiu era això, era abordar aquest conflicte a nivell global des d'una perspectiva local, i penso també els debats de la ciutat de Barcelona sortiran aquests dies, i després ajuntar amb aquestes mateixes jornades especialistes, ponents, companys i companyes que han vingut d'arreu d'Europa, com he dit abans. Una miqueta aquests debats podríem centrar-nos en quatre eixos, si s'ha de restituir o no aquest patrimoni, a quina conclusió arribarem, a qui s'ha de restituir, diguéssim, a les estats, administracions, o diferents comunitats, o determinades comunitats, quines alternatives hi ha, a part de la restitució, es pot descolonitzar un espai públic com un museu, i realment aquest patrimoni quina legitimitat té, és dubtosa, és legal, no és legal, és legítima, i quin és el futur d'aquests museus d'art etnològics a nivell d'Europa. Ja sabeu les discussions que hi ha hagut a França a partir dels informes Savoy i Sart i actituds, diguéssim, fins i tot del president de la República com el senyor Macron, però bé, també reformes de museus a Bèlgica i altres llocs. Jo penso que és una bona ocasió d'entrar amb aquests debats. Les jornades, molt ben organitzades i molt ben coordinades per les tres temunyors, també de l'equip de l'Observatori Europeu de Memòries, el que comença a estar per allà, l'Oriol López i la Fernanda. També agrair que després sempre m'ho descuido, perdoneu, però la Sílvia, l'equip de traducció, per la vostra tasca, i òbviament també l'Àngel Carles i el Jordi mateix de l'equip de Memòria Democràtica de l'Ajuntament. I per acabar, només
deixar clar que han estat reflexionades i organitzades en quatre parts molt diferenciades. Aquesta jornada és la primera, és una conferència de... We will have a presentation by Dan Hicks, and welcome, by the way, and he will tell us about the British museums. Then on public policies with some experts from ECOM, also from the anthropologic viewpoint, and they are from Madrid. So let me tell you that we are an important part of ECOM, and also a reflection on UNESCO and cultural production on this colonial heritage. Then these conflicts on the international arena and the situation beyond our borders, not just in our countries, with different experts. And finally, a panel discussion looking into the Spanish situation and the Barcelona situation. So this would be the setting for this event that hopefully will be interesting to you all. And again, thank you very much for attending, and thank you very much for being here. And that's it. I think that we can start off. Dan, Riol, welcome.